Hi ha preocupació i malestar al sector de l'educació davant l'anunci de la Conselleria d'Educació d'augmentar el nombre d'hores lectives dels professors de secundària. El govern ja té cita per reunir-se amb els sindicats mentre l'Associació de Pares espera que es respongui a les seves demandes. Durant la visita hi ha un institut de Songoldeu amb el president Bauzà, el conseller d'Educació Rafael Bosch va encendre les llums d'alarma de possibles retallades al sector similars a les de Madrid o Castella-La Manxa. Això sí, serà l'any que ve quan el govern incrementi les hores lectives del professorat. És una cosa molt recurrent. Agafem el professorat, diguem que treballa molt poc perquè confon les hores lectives amb les hores de feina i és una forma fàcil de devaluar-lo. Des de l'Esteix s'alerta sobre la davallada de qualitat educativa en tenir menys temps per preparar les classes i també... Començarà acomiadaments i, per tant, tindrem el conflicte de Madrid, el conflicte de Castella-La Manxa i sembla que fan una política pura i dura només d'estalvi, sense tenir en compte la qualitat del sistema educatiu. El govern ha convocat una mesa sectorial pel 27 de setembre i defensa aquesta mesura davant d'altres. Moltíssima de gent voler fer qualque hora més i no retear sous. Amb els que no es reunirà el govern al Manco de moment, malgrat que ho demanen des de juny, és amb la Federació de Pares d'Alumnes de Mallorca, que es mostren molt preocupats. Sobretot en la situació en què es troba el nostre sistema educatiu, que tenim un dels fracassos escolars més elevats, totes aquestes mesures van en detriment de la millora de l'èxit escolar i, per tant, temem que acabaran amb més fracàs escolar perquè se podran dedicar menys hores als alumnes. Ribas ha recordat que ahir el Centre de Recerca Econòmica va insistir en la necessitat de millorar la formació per millorar l'economia.